wrap me up in all your adventures. In my arms, or let me hold you. I'll never let you go again, like I did. Oh, I used to say. Dóna'm la mà, per fer camí cap al gran llac dels somnis. Dóna'm la mà. Hi ha un horitzó que ens crida de molt lluny. Tot és pur com el silenci que precedeix el cant, i el temps es fa tendrament els ruis que ha de dur el futur desitjat. Dóna'm el cor per compartir projectes i esperances. Dóna'm els ulls, i que el desig ens marqui un nou destí. Dóna'm la mà, dóna'm la veu, i proclamem que tot està per fer, tot és possible avui. Fem sentir arreu com s'exalta el vell desig d'un món millor.